Home, jo crec que seran totalment positives perquè avui en dia la gent econòmicament depèn del Principat i la gent anirà a vendre i és que les relacions comercials estan totes en el Principat, sigui Lleida, sigui Tortosa, sigui Reus. I un exemple és que un me va dir així que foteu independència i ara us fotreu a baix a l'Algars, ens fotreu un burot o una duana. I jo li dic sí home, sí, te fotrem una duana i tindreu que anar a vendre a Saragossa. Que s'ho va rumiar i al cap d'una estona va vindre i diu escolta, ho has dit de debò això? És que a Saragossa no sabem res, és que patirem gana. Escolta, jo soc català per 4 cantons, per tant m'heu d'admetre. Dic, ja està més o menys la cosa decidida. I pensa que quan se va fer l'Estatut de l'any 19, o sigui, ja fa anys, ja ha plogut molt, i ja se pensava que la gent, a través d'un referèndum, se podia incorporar a Catalunya. Per tant, d'alguna manera, Catalunya ho preveurà perquè, des del punt de vista, perquè sigui legal, els municipis s'hi puguen incorporar, perquè formen part de la mateixa gent i no és altra cosa la franja que Catalunya.